vegades, l'autèntica escena de terror es pot viure en una discussió de parella. Carol López ho sap molt bé i per això utilitza el seu humor àcid per esprémer les relacions i treure suc a totes les misèries. Perdona. Mira, xaval, tu has d'assumir que tens un fill i que la teva vida social ha canviat, no? Tu ara formes part d'un club que abans no formaves, perquè ets pare. I si et quedes a casa tancat fent veure que no creixes, i s'ha de créixer, crece ja, maricó. El meu fill no té res a veure... Si en voleu més detalls, aneu a veure Res no tornarà a ser com abans. No té res a veure, Andrés, no tiene nada que ver. Aquests dies, a la Villarroel, no tenen pèls a la llengua. Quan entrem al teatre, m'he fixat que hi ha una sèrie de frases que et van una mica portant fins aquí a la sala. Tu vas entrant i hi ha un ambientillo de el que passarà aquí dalt de l'escenari, no? Que és una crisi, no, això? Com una crisi de parella o una crisi d'edat o... I sí. Però jo crec que més de parella és una crisi amb tu mateix, no? Jo crec que cada personatge té una crisi personal i això implica tota la guerra de batalla que estem fent aquí, no? Però que semblen crisis de parella, però jo crec que no és tant. Després d'uns anys en parella, la crisi de parella és la crisi de la vida, no? Van tan conjunt que no es pot separar, quasi. Però és inevitable, creieu? Crisi. Sí, la crisi de parella, la crisi de vegades necessàries, també, suposo. Tu de no dius res, tu sempre has volgut ser mare, no tens ganes de tenir un fill? I tant. Si estamos en ello. Ah, sí, ho estem intentant, no ho sabia. Sí, però sense presses. Sin agobios. Pero más vale pronto que tarde, ¿no? Que nosotras tampoco nos pueden pasar. Yo siempre se lo digo, ¿no? Siempre te lo digo. Yo no quiero ser un padre abuelo. Yo quiero tener energía para levantar a mi hijo en brazos y enseñarle a jugar al fútbol, no a la petanca. ¿Me entiendes o no? Porque el tiempo no corre precisamente a tu favor, Dolores, que te pasa el arroz. Me da mucha rabia que digas eso, ¿eh? Yo no soy una paella! Som una parella molt canyera en aquest sentit, no? Molt italiana també podria ser. Sí, molt siciliana fins i tot, no? Una mica. Sí, i estem en crisi, ho sabem, i estem fent els deures, sobretot ell fa els deures. Sí, tu estàs més responsabilitzat o més, com t'ho diria, conscienciat de la situació de crisi. Sí. Estem anant a teràpia de parella i... A mi no m'agrada gaire anar. Dame la mano. No te aguanto, me voy a hacer hoy, de verdad. Va, que venga, pro. Queda los ojos. Ya los había cerrado. Y confía. ¡La sexta temporada! ¿Me lo curro o no me lo curro? ¡Qué bueno! ¡No se ha cortado el pelo! Claro que se ha cortado el pelo. ¿Es una sorpresa o no? ¿Llamas ya hasta este o lo llamas? No puedo. ¿Pero cómo que no? Tú le dices que tienes un imprevisto familiar, que es la verdad, y quedáis mañana en hora de trabajo. Mañana. No puedo. Pues vete. Quina és la vostra situació actual? A veure... Són fantàstics. Sou genials. Són meravellosos. No, jo crec que ha vingut un dia quan hem decidit els dos a part que estem bé. Sigui com sigui que estem bé. Si és veritat o no. Sí, hi ha com molta negació, no?, de la realitat. Diguéssim que és la parella que està en crisi però no sap que està en crisi i a més com que moltes vegades ho obvia. S'ha quedat cau! Perfecte, aprofitem! Què l'has donat? Un pico de whisky o què? Està rebentat, que ha passat bomba l'aniversari. Hem de fer-li una festa com la del Nil. Per cert, dijous que tenim un sopar amb els seus pares. Què? Que dijous que ve tenim un sopar amb els pares del Nil. No! Bé, ja ho parlarem, No parlarem de res, jo no penso anar. Bo. No. No, per què no? No, perquè tu saps que no. Bueno, ja sé que no, però per una vegada podries transigir, no? Ei, estic obert a moltes coses i aquesta és una cosa que no m'interessa. Nosaltres ja tenim amics i no vull tenir més amics. Perquè ets tan poc sociable, per una vegada podries cedir. Ei, que es quedi clar, No vull anar, no penso anar i no hi aniré. Ets tan poc tolerant? Com ha estat per vosaltres fer aquesta obra? Molt divertit. Tot el procés, perquè ja em dic que... Un plaer, Molt divertit. Sí, però al principi no sabíem
quina relació hi havia entre nosaltres. I després no sabíem moltes coses de les que ens passaven. Les improvisacions duren potser 18-20 minuts, però després ella sintetitza molt bé i agafa molt bé, això no em serveix, això sí em serveix, això no té... De fet, s'han descartat moltes coses. Molt material. Molt de material. Molt. Ella té una cosa és impressionant, se enamora amb una cosa, però fins al final, i el dia després, això és una merda, fora! I això és molt important, perquè ella té els seus temps, anar a casa, va somniant i arriba amb una idea molt concreta. Andrew. Ja. S'ha acabat. Això nostre s'ha acabat. Vaya vida de merda.